Anem al segon bloc, tot seguit, després de veure aquestes píndoles en forma de vídeo, us presento a les persones que tenim aquí assegudes. Ara fa prop de 13 anys que vam implantar el porta a porta a Celrà i realment podem dir que s'ha consolidat. Tot i això, és un sistema que vol molt d'esforç per part no només de la ciutadania, sinó també de l'administració pública, que constantment ha d'anar fent campanyes i recordant a la població l'important que és reciclar i millorar el tant per cent del municipi. I evidentment millores en podem fer sempre, com la taxa justa, que s'ha d'anar treballant per fer-la millor i més eficient de cara a la ciutadania que participa correctament. Esperem que després de 25 anys de porta a porta a Catalunya, els propers 25 anys serveixin no només per consolidar, perquè ja està consolidat el sistema, sinó per acabar-lo d'ampliar als prop de 1.000 municipis que hi ha a Catalunya per arribar al màxim millor. I això, per mi, ha d'anar acompanyat d'una nova llei de residus a Catalunya que fomenti el reciclatge, la reducció i la reutilització dels materials i el sistema porta a porta al màxim de municipis de Catalunya. La implementació del porta a porta ha sigut a nivell municipal i, per tant, des de tots els ajuntaments hi ha hagut un consens polític o una majoria necessària per implementar el sistema, i el que s'ha fet des del Consorci és un acompanyament en tot el procés a tots els municipis. A la Ribera d'Ebre només hi ha 3 municipis que no tenen el sistema porta a porta i no formen part del Consorci. Per tant, els municipis que ja no ho han tingut clar ja no formen part del Consorci i ja no han implementat el model. Hi ha problemes al sistema. L'únic que creiem que els bons resultats en la recollida selectiva han fet que les crítiques polítiques s'hagin minimitzat a la mínima expressió, i això és difícil que el Consorci, que té els millors resultats de Terres de l'Ebre pel que fa a recollida selectiva, potser també són els millors resultats a nivell del sud de Catalunya, és difícil articular un discurs polític en contra d'això. La qualitat de la recollida porta a porta, de la recollida dels residus, és bona en la recollida porta a porta perquè està individualitzada pujol per pujol o contenidor per contenidor o petit, els cubells per cubell, no? I ens permet als recollidors fer la diferenciació entre si un residu és correcte o és incorrecte. I per tant permet seleccionar aquest tipus de qualitat. I el fet que estigui individualitzat persona per persona també el que fa és que es pugui informar o es pugui anunciar que no s'estan traient els residus correctament o al revés, que s'estan traient correctament. Els altres sistemes, al ser contenidors compartits, tot i que puguin ser personalitzats l'obertura o no l'obertura o amb una recollida convencional, pot fer que aquesta feina de diferenciació no sigui possible de fer. Bé, en la recollida orgànica, si la qualitat dels residus és bona, ens quedaria la bossa, que també forma part de la recollida, i si és compostable, ajuda que el compost de després sigui de més alta qualitat perquè no tingui plàstics. Per tant, la recollida amb bossa compostable és perfecta perquè va d'acord amb el residu que es tracta posteriorment. I sobretot en aquelles petites plantes, com és el cas de sort, en el qual no hi ha separació d'impropis i per tant tot el que entra passa a ser a tractament, i en aquest cas és convenient no trobar-se petits plàstics de bosses que no s'acabarien de compostar.
Jo penso que unes altres fraccions interessants per recollir porta a porta podrien ser poda, voluminosos, tèxtil, oli usat. Tot i que nosaltres a la Conca ja fem aquesta recollida sota demanda, penso que de porta a porta no hi ha prou freqüència per poder fer aquesta recollida un dia a la setmana. Realment hi ha bastantes incidències. Cada vegada n'hi ha menys, al principi n'hi havia moltes més, ara la gent ja comença a saber el funcionament del porta a porta, però sempre n'hi ha. Llavors nosaltres les gestionem de la següent manera. L'operari de la recollida inspecciona el residu, si és incorrecte i deixa una pegatina amb l'error que hi ha en aquelles escombraries. Llavors el ciutadà l'endemà al matí veu què ha fet malament, si no s'ha parat bé, si la fracció no tocava, i llavors truca al Consell Comarcal i el Consell Comarcal l'informa de quin ha sigut l'error i com millorar-lo per una altra vegada. En el cas que sigui error del nostre operari que s'hagi deixat una part de la ruta, llavors tenim un equip d'incidències que van a recollir aquestes bosses. Magnífic. M'agafo simplement a aquestes últimes paraules. Deia, hi ha incidències, i deia, crec que se'n diu Nayara, bastantes. Bueno, cap problema. Quantes incidències hi ha amb els contenidors oberts? És a dir, quan algú, podríem dir negacionista dels sistemes de recollida eficients, diu, veus? El porta a porta té incidències. Bueno, clar. La societat té incidències. I persones... Bé, és igual. Dirigents, etc. I el planeta, ja ho sabeu, està molt infectat. Aleshores, els problemes hi són a tot arreu, però hi ha una cosa claríssima. Les dades del porta a porta són infinitament millors que el sistema actual. Anem a aquest bloc, aquest segon bloc. Estan pautats 15 minuts per cadascuna. Si poguéssim ser molt estrictes amb aquests 15 minuts i ho fem amb 12, 13, 14, això ja em sembla a mi quan acabo el telenotícies i per l'orellera em diuen Mauri, hem tingut aquest directe, els 5 minuts seran 4. Us entenc, és a dir, vosaltres voleu el temps que us toca, però siguem estrictes. Començarem per la consultora Fundació ENT, contribució del model PAP a les polítiques europees d'economia circular, aprenentatges del projecte Europa Life Biofest, la Gemma Noales. Tot seguit, la Conca de Barberà, ja us ho recordaré, el canvi en la recollida selectiva, la Mireia Bonastre és tècnica de medi ambient de la Conca de Barberà, i Berga, ho he dit bé, amb la E tancada, Berga, capital de comarca que compleix els objectius europeus. Gemma Vinyes, cap de l'àrea de medi ambient del Consell Comarcal del Berguedà. Comencem amb la Gemma Noales, consultora de la Fundació ENT. No sé si ho vols fer asseguda o dreta. Sí, hem quedat així. Perfecte, endavant. Gràcies, Francesc. Doncs bon dia a tots i totes. Gràcies a l'associació per convidar-me i per convidar la Fundació EN a explicar una mica a vista d'ocell, una mica les polítiques europees i la gran contribució del model porta a porta i també de tota la legislació i les iniciatives que s'estan fent a Catalunya, que són per posar de relleu. Salto això per anar ràpid i us volia fer una pinzellada del projecte europeu. És un projecte Life Preparatory Project que es busca bàsicament aportar coneixements a la Comissió Europea per avançar amb la normativa i amb polítiques prioritàries com són els bioresidus. Sabeu que els bioresidus són una fracció clau molt complexa que encara hi ha camí per avançar i el consorci estava format per European Compost Network, Zero Waste Europe, ACR+, Italian Composting and
Biogas Association i la Fundació EN com a líder del projecte, i tenia aquest objectiu d'aportar aquests coneixements a nivell de bones pràctiques, recomanacions, a nivell de guies, eines de suport a la presa de decisions, també fer molta difusió, perquè és un tema que a molts municipis, moltes regions d'Europa encara no s'ha consolidat i està en aquesta etapa inicial perquè tothom avanci amb el millor camí i amb unes referències clares del que són bones pràctiques. I dins d'aquestes bones pràctiques no ens hem cansat de posar Catalunya com a exemple amb les bones pràctiques que es realitzen aquí, amb els instruments normatius, de seguiment, caracteritzacions i tota la bona feina que s'està fent aquí des de fa molts anys, i ha estat un plaer poder contribuir dins del projecte a posar Catalunya també com a exemple. Llavors, una de les coses que volíem fer per seguir donant números i també una mica per fer coaching positiu, ensenyar-vos aquesta gràfica. Una altra vegada tornem als objectius europeus, que són una mica el full de ruta que tenim dins de les polítiques d'economia circular. L'objectiu principal és aconseguir aquests nivells de reciclatge pel 25, pel 30 i 35, i aquí a la gràfica, a les dues primeres columnes, teniu la mitjana dels municipis porta a porta pel 2023, després teniu la mitjana de Catalunya i després teniu els objectius. A partir de la recollida selectiva promís dels municipis porta a porta, que és el 77%, amb dades de l'agència, hem fet una estimació per calcular el reciclatge que suposaria amb un càlcul estàndard, i estaríem a uns nivells de 64-65%. Què vol dir? Que ara, a dia d'avui, la mitjana de municipis i molts altres estan per sobre d'aquesta mitjana, estarien ja aconseguint els objectius de reciclatge pels 3 anys, fins i tot gairebé els de l'any 35. Per tant, aquí això reflexa la bona feina i que estem molt avançats amb aquesta gestió de residus, inclús ens estem avançant als objectius europeus. Per tant, aquesta dada és rellevant i cal posar-la sobre la taula, que els municipis estan aconseguint els objectius que ja tenim. Després, un altre objectiu en paral·lel molt important, com hem dit, l'impacte dels abocadors, la necessitat de tancar abocadors, la necessitat de reduir el rebuig i la fracció resta. Hem fet el mateix càlcul amb una columna per la mitjana dels municipis porta a porta, la mitjana de Catalunya i els objectius europeus del 10% pel 2035, i estem més o menys amb aquesta estimació del que aniria a dipòsit controlat a un 16%. No arribem a l'objectiu, però estem molt a prop i estem a la meitat del que seria la mitjana catalana. Per tant, aquí també hem recorregut molt camí a nivell dels municipis porta a porta, i això és per felicitar-vos. Per això és interessant posar aquestes dades, perquè moltes vegades estem veient la recollida selectiva, totes les estadístiques, però està molt bé tenir aquest enfoc de si hem arribat o no hem arribat, i segur que molts altres estan encara millor que aquesta mitjana. Per tant, volíem compartir aquesta visió des de dalt, des de les polítiques europees, i com cauen en cascada els municipis que realment acaben sent efectivament aplicades, perquè estem en línia amb el que ens diu Europa. Aquí també es volia posar aquesta imatge, que és una taula que genera l'EA, que és l'Agència Europea de Medi Ambient, que el que fa és llistar els municipis, llistar els països membres estats en funció dels índexs de reciclatge. El primer de tots és Alemanya, amb un 70%, però si ens posem amb la mitjana del 64% de reciclatge als municipis porta a porta, aquests municipis estarien en segona posició. Per tant, aquí us estem col·locant amb la part alta de la taula. També veieu el 39% de reciclatge mitjà de Catalunya, sense comptar el bioestabilitzat. També fer aquesta puntualització, que moltes d'aquestes dades, incloent la d'Espanya, està incloent el bioestabilitzat, per tant estan incrementades, cosa que d'aquí uns anys això no podrà ser, perquè no es podrà comptabilitzar a partir del 27. Llavors aquí esteu a la part alta de la taula, perquè us visualitzeu en com esteu a nivell d'Europa.
Com hem parlat moltes vegades i s'ha dit anteriorment, el projecte va dels bioresidus perquè és una fracció complexa que encara queda cert camí per recórrer. És una fracció clau per aconseguir els objectius, és l'eix central de la gestió de residus municipals perquè té un pes important amb la composició i també és una fracció obligatòria amb recollida selectiva a Catalunya des de fa molts anys, però a Europa entrant amb aquesta obligatorietat a partir del 24. Per tant, sense la fracció orgànica no aconseguirem els objectius de reciclatge, d'abocador. Hem d'apostar per models que capturin aquesta fracció orgànica en qualitat i en quantitat. A més, aquesta fracció, si es recull correctament, també millora la resta de recollides selectives i la qualitat de la resta de materials. Per tant, aquí fer èmfasi que aquesta fracció l'hem de tenir en compte a l'hora de dissenyar els models i models que arribin a capturar i que hi hagi una bona participació en la fracció orgànica, que facilitin la participació en aquesta recollida selectiva, però també recordar, com s'ha dit abans, que hi ha una emergència climàtica, però no només una emergència climàtica. Tenim molts problemes en la salut dels sòls europeus. La Unió Europea està fent molt incís en polítiques de sòls, de millorar la qualitat dels sòls, la funcionalitat dels sòls, i aquí teniu clar que la fracció orgànica aquí juga un paper important, a part del tema de segrest de carboni, del tema de reducció de biogàs als abocadors, i també, com s'ha dit, el tema de producció d'energia renovable, hem d'anar cap aquí. Per tant, aquesta fracció ajudaria a millorar totes aquestes polítiques transversals que tenen aquesta connexió. En aquest sentit, els porta a porta fan bon treball amb aquesta recollida de fracció orgànica, per tant, milloren aquests impactes negatius. Aquestes són dades també del projecte, que venen també de l'Agència de Residus. El porta a porta s'està capturant 106 quilograms habitant any, és una dada molt elevada i amb una estimació que suposaria a nivell de captura en relació a la generació estaríem amb un 60%. Si sumem la fracció vegetal, la fracció poda, estaríem a 123 quilos habitant any i una captura del 69%, gairebé el 70%. Aquestes són dades calculades amb dades oficials i per situar-vos també com estaríem si ens comparem amb altres països d'Europa, comptant la fracció orgànica amb el 60% de captura, estaríem en segon lloc després d'Itàlia. Molt important aquesta posició que sou els que realment captureu més fracció orgànica i aquesta és la mitjana. Altres municipis amb major recollida selectiva segur que encara estan molt millor. I si ens mirem els bioresidus, incloent la fracció vegetal, també estem de les primeres posicions en relació a altres països d'Europa que realment, com us deia, fa falta avançar amb la recollida orgànica perquè de mitjana a Europa està en un 26% de captura de residus de cuina. Per tant, bona feina, bon treball i, com s'ha dit abans, també una mica retornant a donar més èmfasi a la importància de qualitat. Si en fem l'esforç de recollir, de posar els camions, de posar el personal, de posar el personal tècnic que segueix el servei des dels municipis, des de les mancomunitats i consorcis, és perquè aquests residus tinguin bona qualitat i puguem tancar el cicle d'aquests materials, que no acabin finalment a l'abocador perquè tenen pèrdues a les plantes en rebutjos o materials que després no tenen una qualitat suficient per tornar al cicle productiu o que tenen un preu pitjor, llavors no tenen sortida al mercat. Per tant, hem d'anar a models que assegurin la qualitat. Si no hi ha qualitat, estem fent la feina, estem perdent aquesta feina feta. Llavors, com us deia, el model porta a porta, en aquest sentit, juga a favor, ja que permet aquest control, com s'ha dit diverses vegades, del que s'aporta, de cada aportació de forma molt individualitzada, i aquest control en origen és clau perquè tota la resta d'etapes de tractament funcionin perfectament i es pugui tancar el cicle dels materials. Hem de ser autosuficients, Europa està en aquest camí i no dependre d'altres zones del món. Per tant, en aquest sentit juga un paper important i, com s'ha dit, el porta a porta, a més, permet aquest baix nivell d'impropis, que és la clau i que és un element que s'ha d'anar seguint, per descomptat, seguint la quantitat i la qualitat. Aquí teniu també les dades oficials de l'agència. L'orgànica, un 3% d'impropis, és excel·lent, i els envasos un 26%.
I tornant una mica a l'orgànica, com a fracció clau i fracció que hem estat tractant al projecte europeu, és important que pugui retornar al sòl, com és molt necessària als sòls europeus, com us deia abans, i ha de tornar de forma efectiva, tancant el cicle i evitant efectes negatius. Per això ha de ser d'alta qualitat. També hem de recordar que si té molts impropis, tenir aquest factor d'arrossegament, que ha calculat també pels nostres col·legues italians, que per cada tona d'impropis que té la fracció orgànica es generen 2,75 tones de rebuig. Això és una pèrdua important de materials i un desgast de les plantes que a més tenen uns costos més elevats. Per tant, hem d'anar cap aquí per minimitzar aquestes pèrdues i aquesta necessitat ja està inclosa dins de la directiva de residus i també molts països ja l'estan incorporant de posar un control de la qualitat dels bioresidus. A l'article 22 de la directiva ja recull aquesta definició d'estàndards europeus pels bioresidus que possiblement entraran i, de fet, dins del projecte, una de les tasques i un entregable era proposar amb els nostres col·legues d'European Compost Network quins estàndards haurien de ser els més beneficiosos de cara a que tot funcionés bé i que poguessin tancar el cicle amb aquesta qualitat dels productes finals. I molts països, com us deia, ja estan entrant amb aquests valors de control per sota del 5%. Alemanya inclús està al 3% i ja ho està aplicant i, a més, fent molt incís amb el tema dels plàstics. Catalunya no es queda enrere perquè, de fet, ja està aplicant aquest control d'una manera diferent a través del retorn del cànon, com ja sabeu tots i totes. Tenim aquest retorn que està limitat a un nivell d'impropis, a partir d'aquí ja no tens el retorn del trimestre i, a més, després tens una bonificació si estàs per sota del 3%. Aquest percentatge va baixant, de manera que s'incentiva la qualitat i també que puguem recuperar aquests diners per invertir en la recollida selectiva. I com a última transparència, la recollida i la gestió de residus en global és un còmput, un puzzle d'instruments que cal no només els instruments tècnics cal tenir-los en compte, sinó també altres instruments que són claus perquè tot funcioni bé, per incentivar els usuaris, els ciutadans, ciutadanes i els comerços, que són els gestors, els primers gestors de residus, perquè són els que separen l'origen. Això ho hem de tenir clar, que hem de treballar per ells i perquè tot funcioni correctament i puguin participar. Llavors, el porta a porta és un model que perfectament accepta les taxes variables, tipus pagament per generació, pagament per comportament o altres tipus d'incentius econòmics. A més, té un component addicional perquè millora aquesta taxa i aquests resultats i la fiabilitat de les dades perquè permet un control del volum aportat i de l'adequació de les entregues, com dèiem abans. Si no està ben fet, no es recull o es deixa una nota perquè es millori amb la participació. Per tant, això és molt important també per evitar el frau, per complir la protecció de dades en quant a veracitat i exactitud de les dades que es tracten. També és molt important el format del porta a porta perquè permet aquest control, aquesta participació, també el control dels que no participen al sistema, que això és molt clau en el moment que hem d'incentivar i anar a buscar aquests generadors zeros que desapareixen del sistema per fer-los entrar també dins del model. I, finalment, aquesta interacció tu a tu afavoreix això, portar els generadors dins del sistema, a fer-los participar, a poder informar de com fer millor la recollida a casa, la separació a casa. I, per tant, aquesta combinació d'instruments que quadren molt bé amb el porta a porta és un valor afegit. A més, com posa la diapositiva i podeu veure aquesta gràfica, en un context europeu on els impostos i els costos o prohibicions d'abocament i incineració van a l'alça, igual que es vol fer aquí a Catalunya i s'ha anat fent amb l'impost a l'anterior cànon, resulta clau i moltes zones ja estan escollint, com heu vist a Itàlia, però també, com veureu seguidament amb una presentació del nostre col·lega del projecte, Stephen Walk, de l'European Compost Network, estan escollint el porta a porta perquè és el model que s'acull millor aquest context econòmic, aquest balanç econòmic i és el més factible. Per tant,
Només per tancar, dir-vos que podeu estar molt orgullosos i orgulloses perquè esteu al capdavant dels resultats europeus, que s'ha fet molt bona feina. Jo ho he vist de prop de tu a tu perquè hem treballat en molts municipis i dins també de l'agència en el seu moment i estem aconseguint els objectius no només en quantitat sinó també en qualitat. Encara queden reptes, com s'ha dit, i moltes millores a fer, però estem en el bon camí i amb les ganes i la intenció que hi ha aquí a Catalunya es pot fer molt bona feina i continuar amb aquest camí, sempre treballant en xarxa, coordinant esforços amb l'agència, els supramunicipals, municipis, les consultories que també juguen un paper important i només dir enhorabona per aquest camí i pels èxits que teniu i menció especial als tècnics i tècniques que fan molt bona feina i que estan al capdavant de la gestió als seus municipis corresponents. Us deixo algunes dades del projecte i resultats per si algú vol revisar, molt interessants, amb un projecte que ha tingut molt èxit i que la comissió també farà servir en la definició de polítiques perquè cada vegada aniran a legislar més sobre els bioresidus i moltes gràcies per tot i que vagi bé la jornada. Moltes gràcies, Gemma. M'he assegut aquí perquè hi havia la cadira buida, no per pressió. I en la presentació has dit la Fundació ENT. En termes periodístics he fet un Alfredo Urdaci, que és quan va dir allò de comissions obreres CCOO. Ell va dir CCOO, hi havia aquí un biaix, però això és fer un Urdaci. Per tant, jo he dit Fundació ENT, Fundació ENT, disculpa. Va, anem a la Conca de Barberà. M'has convençut encara més del porta a porta. És a dir, és que és aclaparador. La Conca de Barberà, el canvi en la recollida selectiva. Mireia Bonastre, tècnica de Medi Ambient del Consell Comarcal de la Conca de Barberà. Quan vulguis. Molt bé. Bon dia, gràcies primer de tot a l'associació Porta a Porta per tindre'ns en compte avui amb aquesta jornada i bé, i a tots vosaltres per estar aquí. Jo explicaré una mica la nostra situació. És una comarca rural, molts ja ens coneixeu el nostre sistema. Ha funcionat, és un sistema mixt, ha funcionat, som com la Gàlia de Catalunya, no sé per què ens va bé, però ara explicarem una mica què estem fent. Amb el porta a porta es poden assolir els objectius europeus? I tant que es poden assolir. A veure, nosaltres estàvem al 50%, estàvem estancats, ja hem explicat moltes vegades, no hi havia manera, molta campanya, molta cosa, però no aconseguíem passar d'aquests 50. Són 22 municipis i realment per moltes coses que féssim no ho aconseguíem. Teníem en compte també que estàvem estancats i que el cànon anava incrementant. Per tant, els costos també se'ns estaven menjant igual. Per tant, els objectius europeus s'havien de tenir en compte i la dada que teníem en aquell moment de recollida selectiva, tot i estar al 50%, doncs la volíem incrementar. Ens venia bé, fèiem el nou contracte, doncs vam dir, tirem-nos a la piscina. En aquell moment també hi havia un consens polític, va vindre en aquell moment el director de l'agència, el TOS, va vindre i va dir a mi em va bé el porta a porta i llavors van sortir experiències pilot. En aquell moment, doncs, Montblanc, com a experiència pilot, va fer la zona d'emmurallada del porta a porta del casc històric i van fer una altra prova pilot a Rocafort de Queralt, que és un municipi molt petit, amb contenidors amb tancaments. Les dues van funcionar, les dues tenien bons resultats, però clar, nosaltres som una comarca amb una geografia molt particular, amb unes distàncies llargues, municipis molt petits, amb la capital, el Montblanc al centre, però havíem de fer aquests càlculs per tindre en compte que ens entrés econòmicament també el contracte. Finalment vam fer 7 municipis amb el servei porta a porta i 15 municipis i 19 nuclis, pedanies, que en diem, amb el servei de contenidors tancats. Per tant, la majoria de llars estan amb el porta a porta. Per això estem on estem. Amb la implantació del servei porta a porta no m'allargaré perquè tots teniu experiència, tots ho sabeu. Primer és caòtic, molta feina, les àrees d'emergència doncs un bullici, però bueno, seguim tirant endavant dia a dia. Amb això vam complementar un servei d'atenció al ciutadà que ens va anar molt bé, per això que parlàvem del servei disseminat.
en el qual portem una deixalleria mòbil, que anem amb els punts i també expliquem una mica el servei porta a porta, com funciona i tot. És un apropament a la informació que fem els tècnics per part a cada municipi. Amb això que dèiem, també, com deia l'encarregada del servei, nosaltres ja tenim un servei de poda, voluminós i tèxtil, complementari al servei ja de porta a porta de les 4 fraccions més el vidre que el tenim en contenidors, i ha anat molt bé perquè complementa més el tèxtil que ens treu molta part del rebuig i la poda que per part de l'orgànica dels impropis. Amb tot això, sí que és veritat que hem de dir que potser el més enfarragós al final ha sigut la part tecnològica. La part tecnològica és molt complexa, diguem-ne que no hem aconseguit les dades que volíem en el seu moment i estem treballant, hem aconseguit incorporar noves tecnologies i estem aconseguint tindre què fa cada ciutadà, el comportament, la participació i també les rutes dels contenidors, dels vehicles, diguem-ne, tot l'impacte mediambiental que fan els vehicles, el pesatge, i això ens va molt bé per tindre el coneixement 100% de la comarca. On ens trobàvem? El 2020, com he dit, el 53, perquè els últims mesos van començar a implantar, al setembre del 2020, i el que dèiem, un 20% de la població està amb contenidors i amb el sistema porta a porta el 80% de la població. Per què aconseguim aquests nivells? Perquè el 80% de la població està en porta a porta. Els contenidors tancats, nosaltres som una comarca rural, la gent sí que s'ho fa molt seu i tenim uns resultats òptims perquè la gent és molt sensible amb això, però sí que és veritat, com comentava, els impropis de l'orgànica són molt millors amb el porta a porta que amb els contenidors eficients. I això nosaltres, ho hem detectat durant aquests 5 anys d'implantació. Sí que és veritat que també el porta a porta ens genera potser una mica més de reticències, costa una mica pel tema del consens polític, de vegades és una incidència, una gestió de servei molt més diària, molt més enfarragosa, i l'altra és molt més àgil, però a nivell de resultats, al final el porta a porta és el que t'aguanta la dada real d'on ens trobem situats. En aquest cas, hem tancat l'any, ara estem també, el 75 vam tancar, aquest 2024, i ara estem en la mateixa línia. Els resultats, en el moment que es va implantar, ja es veu com canvia de la recollida selectiva al rebuig, la generació també baixa i, de fet, és que en el moment que apliques aquest servei hi ha un canvi del dia i la nit. És molt important. Sí que és veritat que també el dia i la nit és amb els costos econòmics, en el nostre cas. També veníem d'un contracte que estava prorrogat, que portava molts anys, contenidors a carrer, via pública. Ningú té coneixement de qui fa res, hi veus uns contenidors, en sé que estan plens, en sé que estan buits, ningú fa res. En el moment que ens vam posar les piles i vam dir endavant, fem això, sí que s'ha de dir que vam tindre un contracte molt més costós. També hem de dir que vam estar finançats per l'Agència de Residus amb una compra pública d'innovació, amb un projecte perquè ja incloïem tot aquest tema de la tecnologia, la innovació, el pesatge. Tot ho calculàvem ja, vam ser valents en el moment de fer la redacció del contracte, o agosarats, no ho sé, però finalment ens va anar bé perquè l'agència ens va donar molt de suport. En aquest cas també hem de dir que, clar, partíem d'unes taxes municipals del 2018 de 132 euros i això ha anat en creixement fins a dia d'avui, que el 2026 es preveu, ja que han fet els pressupostos, està a uns 65 euros més o menys. Que no és res, 30 euros al final l'habitatge. El que passa que la taxa de brossa sempre s'ha fet servir com una eina política i això és aquí on nosaltres de vegades ens enfadem. Tenim la sort que ara amb la llei de residus que preveu les memòries econòmico-financeres, que sigui tot clar, que el cost del servei sigui assumit realment per l'usuari i això és el millor que ens pot passar a tots, per nosaltres, pel servei i per tothom, perquè realment saben el que realment costa. No es pot bonificar un servei perquè tinguis un parc eòlic o perquè tinguis un polígon industrial. El servei, cada usuari ha de pagar el que costa i ha de saber l'impacte que té. Res, ara mateix estem en una prova pilot
ara mateix ja fa un temps, en un municipi de Barberà de la Conca, i estem també amb el tema del pagament per comportament i amb això estem, i hi ha ganes també de posar els contenidors, que també hem fet alguna prova, però la tecnologia no ens ha acompanyat tant, però hem de dir que ens està funcionant molt bé i que les dades són molt bones i que s'estem mantenint. Què? Vols seure aquí? No, ja ho veuré. Moltes gràcies, Mireia. Anem a Berga, la capital de comarca que compleix els objectius europeus. Gemma Vinyes, cap de l'àrea de Medi Ambient del Consell Comarcal del Berguedà. Primer de tot, agrair a l'associació per convidar-nos. Nosaltres no fa 25 anys que estem amb el Porta a Porta, ja m'agradaria, però aquest cap de setmana celebrarem els 7 anys a la comarca del Berguedà, o sigui que també és un... I Berga va ser una de les primeres ciutats grans relativament, evidentment, amb l'àrea metropolitana per aquí, fa una mica de riure dir això, però per nosaltres Berga, que té 17.000 habitants, doncs ja tenia una casuística relativament complexa a l'hora d'implantar un porta a porta, que aquests 17.000 habitants es transformen aproximadament en uns 9.000 habitatges que els hi apliquem i uns 1.500 comerços. Clar, teníem el problema de les zones d'alta densitat, com us podeu imaginar, que hi ha blocs que tenen més de 10 pisos. Ja ho dic, relativitzeu, estem parlant d'una comarca superrural que tenim els 2 pobles més petits de Catalunya. Llavors, per nosaltres això era una problemàtica, el pensar com els Cubells podien estar, i el que posa aquí, vam començar el novembre del 2018 i aquí estem aguantant encara. La comarca com està és com la veieu aquí, aquest plànol. Els pobles en taronja i els 2 grisos que hi ha a sota estan tots en porta a porta. Tenim 12 municipis, l'única cosa és que en tenim 2 que el Consell Comarcal no gestiona, i els blaus estem en ple canvi. Just aquest dissabte comencem amb un sistema nou que hem implantat contenidors tancats, intel·ligents no els hi podem dir perquè no tenen res d'intel·ligents, i a veure què ens passarà, perquè sí que vam estar fent estudis i ens semblava que aquests pobles tan petits un porta a porta no era viable econòmicament. Vam proposar el que comentava el company d'Itàlia, una mica de fer un porta a porta de baixa intensitat, però és veritat que la majoria d'alcaldes no ho veien clar, el d'haver d'acumular els residus masses dies allà. Llavors fem aquesta prova i a partir d'aquí anirem veient on anem. No us explico gaire la implantació perquè aquí sou tots experts, segurament més que jo mateixa. Vam començar amb un cubell multiproducte i les bosses semitransparents, sistema Itàlia, amb la bossa d'envasos semitransparent i la bossa de rebuig també era semitransparent i xipada per un tema que dèiem que no quedessin tant cubells a la via pública en el moment d'implantar. I unes àrees d'emergència, que la de foto és molt maca, però us puc dir que no estan sempre així. A més, només teníem control d'accés, amb la qual cosa no sabíem què feia la ciutadania dins. Sabíem que jo havia entrat a una àrea, però realment no sabíem si aquesta persona havia reciclat, no havia reciclat. La gent de pas també ens omplien i és veritat que ja hem tingut uns quants problemes. Espera, que volia explicar. Què hem fet? A partir d'aquí, ara estem a aquest ple canvi, ja no sabia què posar a la diapositiva, perquè just aquest dissabte comencem, hem canviat aquelles àrees tan maques que veieu de fusta per contenidors intel·ligents també als pobles porta a porta. O sigui, les àrees d'emergència ara seran contenidors intel·ligents. No sabem si millorarem o no, la intenció és saber què fa cada ciutadà quan va a una àrea d'emergència, que no ens la facin servir només per tirar rebuig indiscriminadament. Els habitatges del porta a porta tindran unes limitacions a l'any, evidentment, com també teníem ara mateix, i d'aquesta manera intentarem a veure com funciona. Evidentment hem de tenir un servei d'àrees d'emergència perquè Berga, tot i que és la capital de comarca i és un nucli que és dens en població, tenim molts disseminats, no deixa de ser un lloc rural, tenim moltes cases que no hi pot arribar el servei i llavors necessiten un lloc d'aportació diària dels seus residus o habitual. El calendari no té més, és un calendari normal i corrent, 3 d'orgànica, 2 d'envasos, un de paper i cartró i un de rebuig a la setmana. L'única cosa que hem canviat, ja fa un parell d'anys, vam deixar de fer bosses i ara tenim un cubell multiproducte. 2 temes. Econòmic, les bosses en xip ens suposaven una despesa econòmica anual molt alta, que ens suposava anar incrementant la taxa i també teníem els informadors o ambientals al carrer. En comptes d'estar al carrer, els teníem repartint bosses tot el dia. Llavors, una manera de tenir aquests informadors ambientals fent la feina de divulgació que han de fer és deixar de donar bosses.
Ara estem amb aquests cubells multiproducte, tampoc us dic que siguin la panacea, és veritat, però sí que és veritat que ens queden els carrers més endreçats, no tenim els animals, clar, allà tenim força fauna salvatge, els animals no ens rebenten les bosses d'envasos i tot queda més ordenadet. No tothom el fa servir, això és una cosa que a partir de la setmana que ve haurem de tornar a fer campanya. Els resultats. Aquí m'he centrat sobretot en Berga, perquè com que parlàvem com a capital de comarca, he desglossat els resultats i a nivell de Berga veieu que abans de fer res estàvem al 32% de recollida selectiva, una misèria, per molt que com vosaltres fèiem campanyes de reciclar, no sé què, fulletons amunt i avall, xerrades, però no acabàvem d'entomar-ho, i a finals de 2018 es va prendre aquesta decisió d'implantar el porta a porta. Només en aquests 2 mesos ja es veu que vam passar del 30 al 40 i pico %, o sigui, només en 2 mesos. Els resultats d'un porta a porta són immediats. O sigui, ahir estàs al 20, avui estàs al 70. No tens un... És que és immediat, perquè clar, vas a recollir la porta de cada persona i si no ho fan bé, doncs amb l'etiqueteta de la xinó que han fet malament, tot això es queda al carrer. Com veieu, vam anar augmentant progressivament fins a arribar al pic el 2022, que estàvem al 80%, que els resultats eren molt bons. El 22 vam fer una campanya específica de tornar a recordar a tota la ciutadania que es havia de treure els cubells. Només recollíem el tèxtil sanitari si estava tret correctament, perquè què passa? Tu reculls el tèxtil sanitari qualsevol dia que tenim una fracció i la gent què fa? Utilitza la via del tèxtil sanitari per no reciclar correctament, no enxufar-hi qualsevol cosa. Vam tornar a dir que la bossa havia de ser semitransparent per poder mirar què hi havia dins i vam insistir i es va veure els resultats. Ara, com que estàvem amb licitacions i implantació del nou servei, hem deixat un parell d'anys que no hem sigut apretar tant a la ciutadania, no estar tan a sobre de la gent i què ens ha passat? Doncs que hem tornat una mica enrere amb els resultats, que tot i així no són dolents, però és veritat que si podíem estar al 80 podríem continuar intentant estar allà. La següent gràfica és la típica corba, que al moment en què es creuen les dues línies els tècnics de medi ambient som els més feliços del món. Doncs va passar just entre el 2018 i el 2019. Com us dic, els resultats són immediats i vam passar, per exemple, a Berga, que es recullen unes 8.000 tones anuals de residus, vam passar d'orgànica, en recollíem unes 700. He de dir que qui ho feia molt bé i la qualitat de l'orgànica era superbona, però en recollíem poca quantitat. A l'actualitat que en recollim unes 2.800 tones, o sigui, hem augmentat moltíssim. I per altra banda, al rebuig estàvem a uns 5.500 tones anuals i hem pogut reduir-les fins a 1.900. Això és en el cas de Berga. Si parléssim a nivell de comarca, que també hi tenim tots els pobles, doncs és això. L'orgànica està amb unes 1.600 tones i actualment estem a les 4.500 i el rebuig estàvem a unes 10-12.000 i ara mateix estem a unes 4.500-5.000 a l'any. O sigui que realment aquests sistemes està demostrat que són d'alta eficiència i que si els implantes en una ciutat relativament gran també tenen uns resultats assimilables als pobles més petits. Hi ha més problemàtiques, sí, molts cubells al carrer, és veritat. El problema dels impropis, nosaltres sobretot els impropis els trobem a les àrees d'emergència, perquè com que no tenim els contenidors tancats i no sabem què ens hi fa la gent, quan recollim l'orgànica d'aquelles àrees, a vegades hem fet rutes separades per poder anar a l'abocador i mirar què hi havia, ens hem vist que en aquestes la gent que tira els contenidors hi ha més impropis. Nosaltres tenim uns molt bons resultats de caracteritzacions i si dieu si es poden complir els objectius europeus, com ja hem dit, sí, evidentment, una ciutat ho pot fer. Té més complicacions que pobles petits, també us ho dic, perquè jo tinc pobles petits i tenim pobles grans. A la Berga és el que més repassos necessitem, tenim algunes zones complicades que ens costa d'arribar, ja no només per la casuística dels cubells, sinó casuístiques socials, però estem allà i anem fent campanyes cada cop més concretes, a punts concrets de la ciutadania i no tota la ciutat en si. Com podeu veure aquí, a nivell de comarca ja estem al 65%, per tant aquest any ja estaríem bé, però clar, si hem d'anar ja al 35% o més endavant, doncs no arribem. A Berga en aquest cas sí que compliria, ja compleix aquí i si mirem compliria fins i tot el 2035 si podem mantenir aquests resultats a llarg termini. I res, per anar acabant, doncs, com us deia, a nivell de comarca tenim aquest nou projecte que ens comença just aquest dissabte. També hem canviat els camions, ara anirem amb bicompartimentats, fins ara teníem camions voltant en continu per tota la ciutat, ara seran bicompartimentats, amb la qual ens estalviem viatges i som una mica més eficients
tant per temes de gasos d'efecte hivernacle com per molèsties que pugui tenir la ciutadania, el fet de passar 2 camions en 2 horaris diferents per davant de casa teva en horari nocturn. Tindrem una app ciutadana, que també la posem ja en marxa, per comunicar incidències, per poder veure les teves lectures, totes aquestes coses. I a la resta de municipis rurals també comencem el que us deia, els contenidors tancats, a veure com ens anirà, perquè espero no ser portada del Regió 7 la setmana que ve. Llavors, hi ha campanyes específiques que hem fet a turisme rural, per exemple, que els hi hem fet fulletons i coses molt concretes en diferents idiomes, perquè també ens hem adonat que la gent de pas, els de turisme o les segones residències són un problema. Vull dir, notem que les caracteritzacions són més dolentes si ens les fan en un dilluns, després del cap de setmana, que els contenidors i les àrees d'emergència estan a rebossar normalment després d'un cap de setmana o d'un pont. Per tant, intentem fer aquestes campanyes i també en els espais naturals aquests, que no sé si algú té la fórmula ideal i l'heu trobat, feu-nos-la saber i compartiu-la, perquè jo no sé si posar el contenidor verd perquè com a mínim estigui en un lloc, sí que s'ho emportin a casa idíl·licament, però la gent no ho acaba fent. Si poses els contenidors de reciclar està tot barrejat igualment i jo no sé encara què s'ha de fer amb els espais naturals amb altra afluència de gent. Els reptes que tenim, doncs, estabilitzar la taxa, no vol dir abaixar-la, sobretot no feu mai aquest error de dir que la taxa s'abaixarà amb un porta a porta, perquè és impossible. Llavors, nosaltres s'ha pujat bastant els 2 últims anys, aquest any l'hem mantinguda bastant estable i ara estem, com ho podeu veure, com que estem tots amb les ordenances, aprovacions i això, la nostra ja està publicada, o sigui que és això, 183,90 euros per habitatge al porta a porta. Us he de dir que la nostra taxa és mancomunada, tota la comarca té la mateixa taxa, independentment del sistema de recollida que tingui, ja sigui contenidors tancats o porta a porta. Llavors, segurament la capital potser podria tenir una altra taxa, però ajuda els pobles més petits que, per exemple, arribar allà gastes un munt de gasolina i quilòmetres inviables. Volem augmentar els nivells de recollida selectiva per anar arribant als objectius d'Europa, i també pel tema que l'abocador, aquest 10% que dèiem, hosti, jo no sé, jo no el veig aquest, però bueno, ja hi arribarem. Llavors, millorar els ingressos de la selectiva, evidentment, el pagar menys impost del cànon, com bé sabeu, i tenir més retorn de la selectiva, doncs ens porta molt bé, i mantenir el nivell d'impropis per sota del 2,5%. Nosaltres estem aquí, més o menys, a vegades en tenim fins i tot d'un 1%, que llavors ens felicitem, però no sabem què passarà ara amb els contenidors intel·ligents. És veritat que la resta de pobles ara mateix tenim compostatge comunitari, que el mantindrem, però amb alguns que tenen nucli també hi posarem contenidor d'orgànica, o sigui que no sabem què passarà en aquest sentit. Fer un bon seguiment de les dades és el que dèiem. Nosaltres no hem arribat a implantar una taxa justa per participació, com li vulguem dir, perquè en aquests moments on estàvem no teníem les dades fiables ni teníem el temps de gestionar-les correctament. És a dir, tens un munt de dades, tingueu en compte que nosaltres tenim 12 municipis en porta a porta, i les dades que entren cada dia són brutals, i no ens en fiàvem perquè hem estat fent proves de seguiment i no. Ara, com que canviem la tecnologia serà la nova i això ens garanteixen que les dades seran més fiables. La intenció és a partir de l'any que ve, durant aquest primer mig any, estudiar totes les dades i poder arribar a implantar ja la taxa l'any que ve. I a part d'això em sembla que res més, millorar els abandonaments, el que dic, amb aquests canvis que preveiem, i sancionar els incívics sempre que sigui possible, perquè ja sabem què ens passa en aquests casos, us heu passat tots, que tu trobes, obres una bossa, saps qui és, però llavors demostra que ha sigut ell, la veracitat, la no veracitat, i la meitat d'aquests expedients tornen a casa després d'un munt de paperassa i no acabes sancionant a ningú. Però sí que és veritat que el que hem fet ara, com que ens costa molt d'arribar a aplicar un expedient sancionador com a tal, és quan detectem que algú ha fet malament amb les inspeccions, li enviem una carta dient hem detectat que no participa correctament, en comptes d'anar directe a la sanció, gastar un munt de feina d'informes amunt i avall, el que fem és fer una carta personalitzada a aquest habitatge dient-li que estem detectant que no participa correctament. Per mi, més o menys és això i gràcies. Moltes gràcies a totes tres, claríssimes les intervencions. Afegir un apunt meteorològic que m'ha fet gràcia. Mireia,
Savallà del Comtat i Llorac, dos dels municipis més freds de Catalunya, en nits d'hivern quan hi ha inversió tèrmica. Veureu sovint Das, Bellver de Cerdanya, etc., tots aquests, i allà al sud, a banda de Prades, Llorac gairebé surt. Ja està. Doncs... Merci.